hi havia camps que teníem... Fa 3 setmanes que es respira futbol i rugbi al nou camp de les Fonts. Era un equipament necessari pel barri, una infraestructura que s'ha endarrerit més d'una dècada sobre la data prevista, però que ara poden gaudir els seus dos principals usuaris, el Club de Rugbi Carboners de Terrassa i la Unió Deportiva Les Fonts. Per a uns, abandonar Can Llofresa suposa donar un salt de qualitat. Per als altres, després d'11 anys fent pelegrinatge per diferents camps de la ciutat, tornen de nou al seu barri. Cada any era més difícil, perquè era lluitar contra tot. Una ciutat com Terrassa, amb els clubs que té, i nosaltres sense res, a nivell de club, això és increïble. No podem estar més feliços, més contents, perquè realment doncs, la qualitat de joc és incommensurable, diguem, comparat amb el que teníem. Aquí la gent cau i no es fa mal. És passar d'aquell camp doncs, que deixava molt que desitjar a estar en aquest camp que està fantàstic. El camp hi és per la pràctica esportiva d'entrenaments i partits, però no els serveis auxiliars. Quan l'Ajuntament es va fer càrrec del projecte, va quedar descartada de la primera fase la construcció d'un edifici per a oficines, vestidors, dutxes, lavabos, bar i magatzem. La prioritat era poder-hi jugar. Està previst que en qüestió de dies s'instal·lin uns mòduls prefabricats, però la temporada ja ha començat i alguns àrbitres han suspès partits al no disposar d'uns mínims per poder xiular. És el que li ha succeït a algun equip del futbol base del Terrassa, que mentre durin les obres a l'estadi olímpic, s'entrenen i juguen a les Fonts. En principi, al cap de setmana del 2 i 3 d'octubre, el primer equip comencem la lliga aquí a casa. Hauríem d'estar. Els nens encara amb els pares no hi ha cap problema perquè venen canviats, marxen a casa, però és clar, si ve un equip de categoria amateur que venen de jugar de fora, s'han d'anar sense dutxar i és molt complex el tema de no poder deixar una motxilla, dutxar-se. Ja sabíem a lo que anàvem i òbviament vam acceptar les regles del joc perquè ens interessa poder estar aquí. Pues que vinguin vestits. A l'àrbitre també li demanem que vingui vestit i quan s'acaba el partit ens n'anem a Can Jofresa, que ja ho tenim pactat amb l'Ajuntament, ens n'anem a Can Jofresa i allà tot Déu es dutxa i després fem el tercer temps. Tot i la polèmica generada, tant Carboners com les Fonts beneixen un camp que ajudarà a créixer encara més totes dues entitats.